feste consentirem al manifest marcada pel règim franquista i les èpoques més dures del franquisme del 1940. Per això diem 12 d'octubre, res a celebrar. No hi ha res a celebrar el 12 d'octubre, perquè en aquesta data, l'any 1442, es va iniciar la colonització d'Amèrica Llatina, amb la brutal explotació dels pobles indígenes i el genocidi de gran part d'ells. Per reemplaçar-los, es va iniciar un intens comerç d'esclaus africans que va comportar la pèrdua de milions de vides més. Les cicatrius d'aquella època perduren fins avui dia, amb un alt grau de pobresa i desigualtat social als països del sud. El 12 d'octubre es va convertir en dia festiu, Fiesta de la Raza, sota el règim franquista, l'any 1940, juntament amb altres dates que celebraven el cop d'estat feixista. Per això, des de fa molts anys, grups nostàlgics franquistes s'apleguen a Barcelona cada 12 d'octubre. És massa casos on es comença a acceptar l'extrema dreta, i específicament el partit disfressat d'inspiració feixista, Plataforma per Catalunya, com si no fos només una sensibilitat. Mai no hem d'oblidar que el feixisme no és verament una opció política, és un crim contra la humanitat. Per tot això, expressem la nostra preocupació davant les concentracions a Barcelona del 12 d'octubre, on es preveu la participació de l'extrema dreta, incloent bandes neonazis violentes. Hola, feixistes, que els nostres partits!